Fa pocs dies, al pati de l'escola Els Quatre Vents ha estat l'escenari d'algunes activitats de la Setmana de la Ciència. Justament aquest espai es beneficiarà de dos dels projectes guanyadors als pressupostos participatius 2019. Es concretaran en la col·locació de jocs i la instal·lació d'elements d'ombra, amb un pressupost conjunt estimat de 36.000 euros. La tercera iniciativa més votada és la creació d'una zona d'aparcaments de bicicletes a prop de tots els equipaments municipals. Estem contents perquè al final és un procés on la gent decideix, on la transparència és el més important i al final és una obra de millora pel poble i una part, en aquest cas, del poble que s'ha sortit beneficiat. Les persones empadronades a Canovelles han pogut votar un màxim de 3 propostes d'entre les 24 que han estat considerades vàlides i que no poden superar el topall de 40.000 euros. Si al final el preu de les propostes guanyadores varia una mica a la baixa, doncs hi podria entrar alguna altra que sigués d'un pressupost, doncs, bueno, que entri dintre dels 40.000 euros, que és el sostre del que decideix la gent en els pressupostos participatius. En total hi han participat 371 persones, 130 més que l'any passat, i ho han fet majoritàriament a través del sistema de votació online. Contents estem que hagi crescut la participació, però encara estem molt lluny del que ens agradaria. La veritat és que és una cosa que és important que la gent participi. Creiem que és un projecte en futur més que res, perquè la gent pugui aportar les seves idees, les seves propostes i que Canovelles al final sigui la guanyadora. Alguns assistents a la presentació han plantejat la necessitat d'introduir mesures correctores en el procés per tal d'evitar que les propostes individuals o de grups petits de veïns puguin tenir les mateixes oportunitats que aquelles aportades per col·lectius organitzats, com poden ser entitats o AMPAs.